I això, i llavors quan tota aquesta moguda s'acaben això, 4, 4, 5, i llavors anem tots a Cercavila cap a un parc amb la nit golfa. Molt bé, Sílvia, deixem que el deixis a la festa i que ja deixis de parlar per Catalunya Ràdio. Molt bé. Que vagi molt bé aquest cap de setmana. Ciutadana de Granollers, per connectar, gràcies per connectar amb nosaltres. Pero nos fuimos a... I això... Però molt d'èxit, eh? Vaja, a Madrid. Madrid ens ha passat ja la mà per la cara amb els musicals? No, el que passa és que a Madrid hi ha indústria. I s'ha quedat. Per què? No crees en la vida i aquesta és la que m'ha gustat més. Sí. Autonomie ont été créés pour s'aimer là. Et la Côte d'Azur, un autre pays. Donc historiquement, l'Abkhazie est un Côte d'Azur de l'ancien espace. Business, you do well, 15% is good. Anunciantes, agencias y medios. Es difícil encontrar toda la perspectiva de una familia. El tirachinas. Señores, pasajeros, el... Ya.